reconeixement com el que hem tingut aquests dies premia l'organització col·lectiva que estem fent des de fa molts anys des de Sostre Cívic per garantir l'accés a l'habitatge des d'allò que defensem, que és la via cooperativa. És que des de l'organització d'un conjunt de persones estructurades en una cooperativa com és Sostre Cívic som capaces d'oferir una alternativa real d'accés a l'habitatge que lluita contra l'especulació, frena aquestes lògiques del mercat molt depredadores i garanteix que la ciutadania pugui tenir un lloc en el que viure. Premis, com el de l'ONU, el que ens diuen és que allò que estem fent és el camí correcte. I això ens dona molt d'impuls, perquè tot i tenir la consciència de que estem treballant en una direcció transformadora, de tant en tant que des de fora et diguin «Ei, enhorabona, continueu d'aquesta manera», et dona impuls, com deia, però en diferents àmbits. Per una banda, internament, de celebrar, d'alegria i de més, i per una altra banda, premis d'aquest tipus també ens ajuden a demostrar de cara a finançadors, administracions públiques i en general a tota la societat que som una alternativa real, que no som una idea teòrica de diferència d'habitatge, de buscar alternatives només per una minoria, sinó que estem capacitats per ser una realitat que posi front a la dicotomia propietat-lloguer. O sigui que l'habitatge en cessió d'ús en mode cooperatiu ha vingut per competir contra el mercat especulatiu. Ja teníem un reconeixement a Catalunya, sinó també a l'àmbit internacional, i demostra bàsicament la vitalitat del moviment i especialment del moviment en l'habitatge cooperatiu de cessió d'ús, i que és un model de futur i que creixerà molt i que estem fent bé les coses. Gent de Sostre Cívic, moltíssimes felicitats. Des de l'equip d'habitatge estem molt agraïdes, parlo en nom de l'equip perquè hi ha gent del meu equip molt feliç d'estar avui aquí. Estem molt agraïdes que ens hagueu convidat a celebrar aquest gran reconeixement. No només esteu creixent en quantitat, perquè 80 pisos ja trenca el mite de l'habitatge cooperatiu ha de ser petitet. No, 80 pisos, però això no només creixeu en quantitat, sinó també en qualitat, en mixtura, en diversitat. Agraïm també l'empenta de Sostre Cívic de venir al Parlament, de presentar els projectes, de perseguir-nos, de voler moure totes aquestes coses. I per tant nosaltres el que volem fer avui és felicitar-los. Crec que ens hem de felicitar molt com a país, és un reconeixement internacional a una forma de fer innovació social en un tema com és el dret a l'habitatge, que troba una solució que empodera d'alguna manera al propi veïnat, a la ciutadania, que compromet a les administracions i que no només es preocupa de la part de la llar, de tenir unes parets, sinó sobretot de la part comunitària.